Grabando. Ve ferit de les batalles, Carmesina, que també està obsessa amb ell, el rescata. El que passa és que el rescata bojament enamorada, i aquest amor només els fa mal. Carmesina s'ensenyoreix del seu cor, i Tirant es torna feble. L'un a l'altre sempre tracten de buscar-se, a pesar que quan s'acosten sempre es fan mal. Carmesina fuig d'aquest amor, però continua conservant el cor de Tirant, el qual ha de ser fort enfront les batalles i recuperar-ho. En una de les seues disputes de parella, enmig de la toxicitat, Carmesina li trenca el cor. És tan perfecte que caga xutxes. Ai, el meu xiquet, que et menja tota la cara. Tinc unes ganes de que em toque les pomes de cristall. Em deia coses, però coses tan boniques com tant de vos ser ratxola per a veure la teua petxina. Macho, és que la tia esta està tan enamorada que s'ha quedat tonta la pobra. És que mira, què cony està fent? Que ridícula la pava esta, girant amb un pollastre. Però ja li agradaria que fora la seua pollastre. Senyor Tirant, capità meu, us estimo tant que perdo la raó. No puc aguantar més el desassossec que sent el meu cor. Per què no veniu a la meva cambra aquesta nit? Us obriré el meu castell. Entreu a conquerir-lo. De vegades m'estimaria més morir que sofrir aquesta pena d'amor per més temps. I jo, quan tindré marit, on deu ser el cavaller que conquerirà el meu amor? El meu amor deuria pertanyer a Tirant? No tinc clar si aquest seria un bon pretendent, però alhora el meu cap no deixa de pensar-lo. La pena que sent la meva ànima és perquè estimo i no sé si sóc estimada. Sabeu enterrat que han tornat junts? Duraran menys que un pet. Dona't compte que sols et vol pel que li interessa. Fa olor a Chernobyl. T'estimo molt. No l'estima de veritat. Escoltes els demés. Tot sol si ens escolta. Mai t'abandonaré. Si l'ha deixat una vegada, la deixarà una segona.
No m'importa una merda el que diguen. Jo estic enamorada de tu. No us ve de gust compartir amors amb una dama com jo. Oh, tirant. Carmesina! Heu de guardar el nostre amor en secret fins que arribi el moment adequat. És que no teniu pietat de mi? No em penseu donar mai una prova d'amor? No em castigueu, senyora, amb la vostra indiferència, ja que només visc per estimar-vos i servir-vos. Ai, tirant, m'heu enfonsat en les més grans de les confusions. D'ara en avant, les vostres mans tindran tots els privilegis. Per pietat us pregue que no empreu la força per penetrar el castell, o caurà sobre tots la desventura més gran. Senyor Jesús, a les vostres mans s'encomana el meu esperit. És que... L'amor cruel que ens adjunta en vida i amb gran dolor la vida ens va fer perdre després de morts, es tanca en el sepulcre. Senyor Jesús, a les vostres mans s'encomana el meu esperit. No voldria pensar que estimeu més el vostre plaer que el meu honor i glòria. Torneu pront, vida meua. Us vull tant que, si morireu lluitant, em clavaria un ganivet al coll amb les meves pròpies mans i cridaria a la mort perquè em duguera amb vos. Senyor tirant, estimeu a qui us estima i oblideu a qui no us vol bé. Oblidar a Carmesina? Això és com voler que les aigües del riu vagin en el sentit contrari. A més, ella també m'estima. La princesa no us vol veure. Marxeu, capità, si no us voleu convertir en l'home més desgraït del món. Vull que el meu cor repassi al costat del de tirant. Ja que sem vida no hem pogut estar junts, que almenys hi estem en la mort. Així reposen Tirant lo Blanc i la seva esposa Carmesina, el millor dels cavallers i la més bella de les dones. La seva fama perdurarà per sempre.